Benvinguts, torrentins i torrentines, a les Falles de Torrent 2018. Enguany estem en un lloc molt especial, és l'exposició Memòria del Foc. Al centre d'interpretació de la festa, en les Falles de Torrent anem a fer un viatge des dels orígens d'esta festivitat fins a l'actualitat en l'Horto Sud. Esta exposició ens explica des dels orígens quan els veïns del poble cremaven ninots, pallassos, fins a la institucionalització de la festa en l'actualitat. Una festa que gira al voltant dels seus ninots i els seus artistes. De la literatura popular i festiva en el seu llibret i la riquesa del nostre patrimoni. I ja estem immersos de ple en la Setmana Fallera. A nit, les 29 comissions de la ciutat van acabar de donar els últims retocs als seus monuments i este matí el jurat ha visitat tots per seccions. I esta vesprada sabrem els monuments guanyadors de les Falles 2018. Vos deixem ara en una mostra del més representatiu de l'exposició del Ninot. Els guanyadors van ser la Falla Antoni Pardo pel que fa al Ninot infantil i la Falla Ramon y Cajal pel que fa al Ninot major. Enhorabona a les dues comissions premiades que salvaran els seus ninots del foc. Volem recordar-vos que fins el dia 19 de març vos oferirem un programa especial cada dia perquè no pergueu detall de l'activitat fallera i de les seues mascletades. Parlarem amb els convidats cada dia al balcó de l'Ajuntament i, com no, amb les nostres falleres majors. Este any són moltes les comissions que estan d'aniversari. Durant estos dies les anem a conèixer un poc més. Avui és el torn de les falles Antoni Pardo i Sants Patrons. Se va fundar la Mà de Déu, que la fundaren unes clavarieses de les dones de Fallers, ¿vale? Que aquesta festa està portant molta gent cada vegada més a la falla. Després la falla està fent-se molt gran gràcies a els culinaris que fem. Antes, pues, se feia molt més el gamberro, per dir-ho així, perquè les paelles les fèiem en el Camp Fondo i disfrutàvem tirant taula, les paelles anaven com anaven, però bueno, se tracta de sempre una bona harmonia. En un any, pues, han fet més actes, han fet camisetes, han fet el dia de la bandera, que la bandera sempre se feia, que anaven totes les falles, que anaven totes vestides de particular, i enguany s'han vestit totes de fallero i falleres, tots els presidents de totes les falles, i bé, ja hem fet un acte molt, molt emotiu i molt bé. A més, la meva falla, a part que he viscut ahí tota la vida, pues, tinc els meus amics, soc 44 anys faller d'ahí, i clar, per mi la meva falla és la segona casa per a mi.
segurament un dels moments més que se recordarà en la meva comissió és la primera vegada i la segona vegada que ens hi fem la loteria. Això fon, a la falla fon una alegria molt gran perquè tota la falla era gent treballadora i aquesta injecció de diners extraordinària que ja feia molts anys feia que no hi sia una aproximació, no? I l'eixir la grossa i els 8 anys tornar a repetir en el mateix número crec que és una de les coses més importants, no? A banda de l'augment de falleros any rere any. El que fèrem en estiu fon un sopar de retrobament, no? Perquè la gent d'ara sàpiga qui ha sigut els nostres representants del principi, no? De quan va néixer la comissió. Tenim també un dia de convivència, el dia 18, tenim un dia de convivència en lo que és, perquè tornen a reviure el que és un dia de falles dins de la comissió. Enhorabona i els nostres millors desitjos per a aquestes dues comissions. Este any també viurà d'una manera molt diferent les falles el regidor de festes, José Antonio Castillejo, qui gaudirà el seu primer any al capdavant de l'àrea de festes. Ja està en falles i tinc l'immens honor d'estar al front de la regidoria de falles. Tot a punt, hem fet un treball intens, tots els serveis municipals, la brigada d'obres, protecció civil, policia local, els cossos i forces de seguretat de l'Estat, per a que tinguem unes festes en normalitat. I vull aprofitar en primer lloc això, el treball fet per a aquestes falles isquen com toca, com Torrent es mereix. Tinc molta, molta il·lusió i sobretot molta responsabilitat damunt per a que isca tot. La sort és tindre un gran equip com tenim en l'Ajuntament de Torrent i això fa molt més fàcil la tasca. A més que tant les falleres, el món faller de Torrent sempre està ahí ajudant per a que tot isca com té que eixir. Les festes falleres a Torrent són unes festes molt consolidades. El tema cultural, tot el que té que veure en el monument, és de veres que li tenim que ficar molt més interès per part de les comissions per a elevar un poquet el nivell en quant a monument artístic de les nostres falles. Però ben és cert que la nostra festa té quantitat d'actes, el trasllat, la crida de fa uns dies i sobretot la gran ofrena de flors que per als fallers de Torrent ho viuen en molta intensitat. Tenim tota la setmana fallera el transport col·lectiu de Torrent Bus de manera gratuïta. Hem fet la reapertura del pàrquing Joan Carles I per a que els ciutadans tinguin més facilitat a l'hora d'estacionar. I bueno, el compromís en el transport públic i la mobilitat és un dels objectius fonamentals de l'equip de govern. Enguany també he tingut l'immens honor de rebre la màxima distinció del món faller de les falles. Això és el treball de molts anys i la implicació en el món de les falles, primer com a faller de la comissió de la falla Nicolau Andreu. Vaig tindre també el gran honor i la gran sort de formar part d'un equip de fallers que estigueren al front de la Junta Local Fallera i ara, per fi, com a regidor.
Avui també tenim aquí els representants de les forces i cossos de seguretat de la nostra ciutat, que hi treballen incansablement aquests dies perquè tots els esdeveniments de Falles isquen a la perfecció. Tenim aquí amb nosaltres Eduardo Martínez, comissari i cap de Torrent, i a Rocío Berlanga i Isabel Castillejo, integrants de Protecció Civil de Torrent. Bon dia a tots. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Bueno, Eduardo, com es coordina i s'organitza el treball entre policia local i protecció civil durant la setmana? I també els bombers, que són importants en aquest cas, les falles. Sí, bueno, la coordinació entre policia local i protecció civil és una coordinació que, encara que la llavor que es fa és una llavor complicada i una quantitat en aquestes fetges, a partir sobretot del 16 fins al 19, important, la coordinació no resulta difícil perquè estructuralment en l'Ajuntament estem en el mateix servei, però sobretot Protecció Civil i Policia Local col·laboren en el tema de les mascletaes, de la disparada dels focs, en el tema de la prevenció de l'utilització dels productes pirotècnics i en els actes multitudinaris com són les ofrenes, com són els trasllats i com és sobretot la nit de la crema. El 16, el 17 i el 18 policies locals, per a garantir que els serveis transcorrisquen normalment, tenen en compte que estem parlant de 70 policies locals i el dia 19 de 90 policies locals que garanteixen això. És a dir, tant, sobretot, en moments molt puntuals, que són les mascletades de migdia, en el que en aquests moments tenen en compte que n'hi han treballant 30 policies locals i un número important de Protecció Civil. I creieu que és un acte que dona visibilitat a la vostra llavor, no? Pues sí, perquè nosaltres, al ser voluntaris, pues ens veuen en tots els llocs, però molta gent desconeix la nostra tarea i no sap la majoria les funcions que tenim en certs moments d'esta setmana, tant al llarg de l'any, i pues aquest dia també serveix un poc per a que ens coneguen, per a que vegin on nosaltres passem moltes hores i, bueno, el cap de l'agrupació ja s'encarrega d'explicar-los la tarea que desempenyem i pues un poc per a que ens coneguen, en resum. Pues moltes gràcies a els tres per estar aquí. Gràcies a vosaltres. Abans de gaudir de la primera mascletà, les principals protagonistes i màximes representants del món faller torrentí ens parlen en una xicoteta entrevista de com han viscut els dies previs a la Setmana Gran dels Fallers i Falleres. La veritat que tinc la sort de tindre molts dels meus amics en la meva comissió. I pues, sempre, encara que no estàs tot el temps que voldries a la teua comissió, pues, sempre que tenen un ratet s'escapen, venen a veure, me pregunten com va i bé, amb moltes ganes de que arribi la Setmana Fallera. En casa m'han dit que ja volen que arribi la Setmana Fallera per a que els meus amics arriben al parador i sigui un moment molt intens. Pues la veritat és que, encara que són atípic, tinc ganes de que arriben actes que tal volta no tens la sort de gaudir des del punt de vista quan eres faller major de la teua comissió, pues tal volta la recollida del ninol, les mascletaes i, bueno, òbviament, com a tota fallera, el moment de l'ofrena, quan la teua comissió desfila davant de tu i te fa el passeillo per arribar a la verge. I encara que a molta gent no li agrada, per a mi la crema és un dels moments també més importants de la Setmana Fallera. Per a mi el acte que més ganes té de que arribi és l'ofrena, perquè és tota una il·lusió donar-li les flors a la verge i veure com desfila la meva comissió davant de mi. Per a mi és tot un orgull. Per a mi, representar a tots els xiquets és un privilegi i una responsabilitat per donar el començament de les falles i perquè tots els xiquets gaudeixen dels petards i de tots els actes per a ells. Ni l'any passat pensava que anava a representar el món torrentí i m'entina de xicoteta. No, però
sempre pues, quan eres xicoteta pues, jugues a ser faller amateur i sempre penses normalment en la teua comissió. Òbviament és tot un orgull i un privilegi ser faller amateur de Torrent i si tinguera que plantejar-me una altra volta a presentar-me diria que sí. Tot el món té que provar coses noves, té que conèixer festes, cultures i situacions que no coneix i pense que mai deus de juzgar una festa si no la coneixes. Entonces jo anime a totes les persones que no són falleres a que coneguen les falles, que vinguin a Torrent, perquè després de València som un dels pobles amb més tradició fallera i estic segura de que si les proves mai les oblidaràs i segur que tindràs ganes de tornar. Jo li diria a les persones que no són falleres que s'animen a conèixer la festa perquè des del meu punt de vista és la millor festa que he conegut mai i pense que per a ells també serà tot un orgull estar en la millor festa que ha tingut València. De seguida les podrem veure gaudint de la primera mascleta, però primer anem a fer un repàs de l'agenda fallera de la vesprada. A partir de les 6:30 començarà el trasllat de la Mare de Déu dels Desemparats, un acte amb més de 40 anys d'història organitzat per la Falla Barri Cotxera. Serà una vesprada plena d'emoció i poesia al llarg de tot el seu recorregut, des de la parròquia del Bon Consell fins a la parròquia de l'Assumpció. Les falleres majors de cadascuna de les 29 comissions portaran un ramell de flors a la Mare de Déu, de la mateixa manera que ho faran les falleres majors de Torrent, Maria Jesús Rincón i Alexia Manzano, acompanyada de les seues cors d'honor. L'activitat continuarà amb les ofrenes del dia 17 i 18 de març i, per últim, l'epíleg de la festa arribarà el dilluns 19 amb la crema de tots els monuments. Ara anem al balcó de l'Ajuntament a gaudir de la primera mascleta de les falles de Torrent, a càrrec de la pirotècnia Cavaller FX. Bon dia, torrentins i torrentines. Es trobem avui ja en la primera mascletà de Falles de Torrent 2018. Avui en el balcó de l'Ajuntament ens acompanyen les següents comissions. La plaça Àngel de l'Alcàsser, Avinguda, Poble Nou, Sedaví, Padre Méndez, Sant Gregori, Camí Reial, Sant Valeriano, Parc de Treno i Escultor Pallardó. Avui la pirotècnia que va disparar estos masclets va ser Cavaller FX. Anem a passar ja el micròfon a les falleres majors de Torrent, Maria Jesús Rincón i Alexia Manzano, que són les grans protagonistes d'aquestes festes. Senyor pirotècnic, pot començar la mascletà? Thank you.
donar llum i color. Si busques diversió per animar-te, si el teu somni és trobar un nou amor, un bon consell a tu vaig a donar-te. Vine a València a disfrutar, perquè esta festa és oberta i popular. Inolvidable.